Vale, doncs bon dia. Avui que fem aquesta roda de premsa a Barcelona, volíem recordar que si agafes la línia 3 a Trinitat Nova i hi ha un desnonament, cosa que és bastant habitual en aquesta ciutat, i et baixes a zona universitària, el que passarà és que ja està havent-hi un altre desnonament. Coneixem l'altre dia la notícia que hi ha més de 3.000 persones vivint a pensions a Barcelona, i és la mateixa Barcelona on hi ha més de 150.000 pisos on no hi viu ningú. D'altra banda, perquè no sempre són tot males notícies, aquest dissabte dia 6 es celebrava el primer Congrés Internacional de Llogateres aquí a Barcelona, on 60 organitzacions amb més de 200 persones que les representaven ens van reunir per compartir estratègies contra l'abús dels grans tenidors i de fons voltor, que són un problema mundial que parasita els nostres barris i ciutats. Aquesta trobada va ser promoguda pel Sindicat de Llogateres, que actualment són la veritable garantia de que el dret a l'habitatge es compleix en aquest país. I per nosaltres no és casualitat que una entitat que fa front al rendisme es digui sindicat. Un sindicat és per definició una organització on els treballadors es troben i assumeixen de manera col·lectiva uns problemes que mai no han sigut individuals, sinó que són precisament col·lectius. Un sindicat és l'organització que arrenca millores als que viuen de la nostra feina, es diguin patronal i cobrin per les 8 hores de la nostra feina, o es diguin rendisme i cobrin a final de mes també per la nostra feina. Perquè creiem que el país es divideix entre aquells que fomenten el treball, és a dir, aquells que parlen del treball, aquells que fomenten bàsicament que treballin els altres i aquells que efectivament treballen. Entre aquests que estan comptant els pisos per desenes i aquests que malden per pagar precisament el lloguer o la hipoteca. Entre els que estan patint la inflació i veuen com cada dia puja més un producte tan bàsic com l'oli i aquells que posen precisament els preus que són un robatori silenciós a ple dia. Pensem que el país s'està dividint entre aquells que tenen l'aigua restringida per l'ús a l'agricultura i els que estan jugant a uns camps de golf on la gespa és insultantment verda. S'està dividint també entre els que parlen de meritocràcia però resulta que volen carregar-se l'impost de successions i els que efectivament cada dia han de fer mèrits per seguir pagant i per seguir vivint i que actualment estan pagant la renda, que és precisament on es carreguen els impostos als treballadors i no als més rics. I en definitiva, i el que hem vist aquests dies és que es divideix entre aquells que hauran de servir els cubates al Hard Rock i aquells que aniran a gaudir del Hard Rock. Perquè bàsicament s'està dividint entre una minoria que pot decidir no només com és la seva vida, sinó també la de tots els altres, i una majoria que no pot decidir res important, ni tan sols quan concorrem a unes eleccions. Perquè ens sembla que són és preguntar-nos la patronal, Foment del Treball i els rendistes per a què serveixen. Perquè tenim clar que bàsicament ens semblaria que només cobren per l'esforç dels altres, perquè els cambers posen copes, aquí o al Hard Rock, els pagesos cultiven, els professors ensenyen, els metges curen, els arquitectes dissenyen i els paletes construeixen. Però aquesta gent, a part de fer declaracions gravíssimes com el president de la Confederació d'Hostaleria, Izuel, que es queixava de que el jovent avui dia no vol treballar a la mateixa hora que deia que el sector sempre ha treballat mitja jornada de 12 a 12, i que a més a l'hostaleria es treballa en frau, ja us ho avanço jo ara mateix, i normalment en negre, no sabem per què serveixen. Alfredo Molina, president de Foment del Treball, el 84 deia: "Ahora lo menos rentable es comprar un parlamentario a pesar de lo barato que va el kilo de diputado. Ya solo quedan unos milímetros de distancia entre nuestra propuesta y la que tiene que aparecer en el boletín oficial del Estado". A la CUP ens sembla que Sánchez Llibre ha recollit perfectament el seu llegat quan està reclamant, per començar, un govern de Junts i del PSC a Barcelona. Cap sorpresa, per tant, que fossin els mateixos partits que es van carregar el projecte pilot de la renda bàsica universal. És a dir, no una proposta, sinó bàsicament una prova pilot. Pel que fa a l'habitatge, a finals d'any coneixíem que Isabel Pardo de la Vera, que ha sigut secretària de l'Estat de Transports, Mobilitat i Agenda Urbana del govern del 2021 al 2023 i que el 2018 al 2021 havia presidit l'empresa pública DIF, anava a substituir a Joan Clos, també del PSC, al capdavant de l'Associació de Propietaris d'Habitatge de Lloguer, ASVAL, que bàsicament està capitanejada pels voltors com el fons voltor Blackstone. Llavors, davant d'aquestes portes giratòries i del vassallatge dels partits que representen només els interessos d'aquesta minoria molt perillosa, la CUP venim a defensar no només la supervivència, no només mesures contra la pobresa, sinó la vida, en majúscules. I això creiem que ha de ser bastant més que treballar 8 hores i que es quedin els seus beneficis aquesta patronal que no entén ben bé la seva feina i que més d'un terç del teu sou li hagis de donar a l'altra patronal, que és la del rendisme. Per aquesta raó avui voldríem parlar de dues propostes molt senzilles i una mica breument. La primera és molt coneguda perquè va ser una de les qüestions que nosaltres vam posar sobre la taula durant la investidura de Pere Aragonès i durant tota aquesta legislatura, i és la renda bàsica universal. La seva definició és molt senzilla: una renda suficient, incondicional, universal i sufragada a través d'un impost a la riquesa i que el seu únic requisit sigui el padró domiciliari. Aquesta renda bàsica universal, que serviria per millorar la vida de més del 90% del poble català, és una prestació que ha de ser un dret i que no exigeix més que el padró. És a dir, que ha de servir perquè aquelles persones que no tenen accés als drets, per culpa de la llei d'estrangeria, puguin començar a tenir-ne.
Per nosaltres és una proposta que ha de servir precisament per començar a tenir una miqueta més de llibertat, perquè aquelles dones, perquè com no està vinculada a les qüestions sexoafectives, totes aquelles dones o persones que estiguin en una situació de maltracte puguin marxar de casa sense veure què passa amb el sou. Perquè aquestes persones que actualment estan havent de maldar, un 48% de la gent a Catalunya està patint per no arribar a final de mes, no hem d'estar constantment preocupats i que no haguem d'estar fingint que la salut mental no té a veure amb això. Estem pensant que ha de ser una renda bàsica universal que precisament permeti que acabem amb el xantatge en els que et someten aquesta patronal i aquest foment del treball i que ens permeti aconseguir millores laborals en un país on cada dia hi ha més accidents. I d'altra banda, voldríem presentar una proposta que té a veure amb la qüestió de l'habitatge i en com estem situant-nos ara. De la mateixa manera que creiem que l'única forma de garantir la salut és la sanitat pública i que l'única forma de garantir l'educació ha sigut l'ensenyament públic, creiem que l'única manera de garantir una llar per tothom és amb una oferta pública robusta d'habitatge. Creiem que això no és cap utopia, sinó que és política, i tenim l'exemple a Europa de ciutats com Viena, on més de la meitat de la població viu a pisos de protecció i titularitat pública. En aquest sentit, la CUP el que volem proposar és el pla Independitza't, perquè tota la població entre els 20 i els 35 anys pugui accedir al dret a un habitatge digne. La problemàtica de l'habitatge és una problemàtica de distribució de l'habitatge existent. Això ho podem veure al cens de l'habitatge elaborat a partir de les dades de l'INE i de la Generalitat. Hem de pensar que a Catalunya tenim prop d'un milió d'habitatges que no es dediquen a l'ús residencial. És a dir, un quart d'habitatges de Catalunya no serveixen per cobrir un dret, sinó per especular i fer negoci. Aquí s'inclouen els pisos buits, uns 400.000, d'ús esporàdic i habitatges d'ús turístic. Tenint en compte aquestes dades, hem passat de 4 milions d'habitatges a 3 milions que realment estan dedicats a l'ús residencial. Què passa amb la resta? Doncs trobem que les empreses privades, i aquí incloem a la Sareb, les empreses privades de megatenidors sumen al voltant de 50.000 habitatges, és a dir, aproximadament el 7%. Estem parlant de megatenidors en aquelles empreses que tenen més de 50 immobles fent de negoci. És a dir, que aquí quedarien fora de l'equació els grans propietaris que estiguin per sota dels 50. Només 8 empreses acumulen 20.000 immobles, un 3% del total. La Caixa, Cerberus, Blackstone, BBVA o el Banc Sabadell serien algun dels noms propis d'aquesta xifra. Només amb els pisos buits, 400.000, i els pisos dels megatenidors, es podria cobrir el dret a l'habitatge de tota la població dels 20 als 35 anys. I reiterem, això no és cap utopia. El que és una utopia és sostenir que funciona un model on l'habitatge és un bé de mercat a una ciutat on tenim 3.000 persones vivint a pensions, mentre hi ha 150.000 pisos on no hi viu ningú. Nosaltres el que proposem és que s'han de ficar aquests pisos a disposició del pla Independitza't. I és un pla que ens agradaria detallar durant la setmana que ve, però que coincidim que ha de servir, igual que la renda bàsica universal, per començar a garantir drets, que és el que haurien d'anar aquestes eleccions. Aquestes dues propostes, juntament amb una distribuïdora pública que permeti un preu just a consumidors i productors, han de servir no només per a una nova economia catalana al servei del poble i no de les oligarquies que segueixen el treball, sinó també per promoure la vida i per promoure realment el que vol dir la democràcia. Una nova economia com a pas per disputar la batalla pel temps lliure en el qual les aspiracions i els plans de vida propis que vagin més enllà de la constant necessitat, com la possibilitat de conquesta d'alguna cosa que sigui una mica més d'aire i perquè el temps lliure ens permeti albirar realment en què ha de consistir la bona vida, com demanar aquesta vegada sí el pa i també les roses. Moltes gràcies. Si hi ha alguna pregunta... Nosaltres creiem que hi ha un estoc de pisos buits que és enorme, com dèiem amb les dades de l'INE i de la Generalitat, i que hauria de servir per fer front a una emergència bàsica, que és com pot ser que persones entre els 20 i els 35 anys no tinguin garantit el dret a l'habitatge. L'estoc de pisos buits i els megatenidors, és a dir, que no tindria a veure amb els grans tenidors o en particular, sinó que tindria a veure amb aquestes empreses que estan lucrant-se amb un dret a garantir. En primer lloc, nosaltres creiem que és important que Carles Puigdemont pugui fer política al seu país i que cal denunciar el problema que ha sigut de democràcia, que no hagi pogut ser així, que no pugui ser així actualment, no? Que haguem de plantejar-nos un debat als països catalans, a la Catalunya Nord, però no aquí, durant aquesta campanya electoral. I d'altra banda, considerem que sí que són qüestions de Carles Puigdemont i del seu partit, el càrrec, no? I la relació amb això que vulgui tenir quan arriba. D'altra banda,
És important dir que Junts s'han estat escorant a la dreta durant tota aquesta legislatura. Estem parlant d'un partit en què les seves propostes eren doncs, eliminar l'impost de successions no? I mai en cap cas qüestions de caràcter progressista. De fet, avui parlàvem de la renda bàsica universal i ells mateixos van ser un dels partits, igual que el PSC, que la volien tombar. Per tant, per nosaltres és important dir que la política que es fa també determina i que en aquest cas hauríem de poder centrar-nos en això. La independència no depèn de que hi hagi Carles Puigdemont o no, la independència depèn realment de que el poble català s'organitzi i vagi més enllà. Llavors, en aquest sentit, tota la solidaritat també per la repressió viscuda, tota la denúncia que hi ha hagut d'haver-hi un exili, però per lo de més nosaltres hem vingut a discutir el nostre programa. Nosaltres celebrem que es parli d'aquest debat amb totes les forces polítiques. Creiem que era un error l'anterior president Pere Aragonès de plantejar-ho només a tres i no tenim cap problema en desplaçar-nos a un altre lloc dels Països Catalans, a Perpinyà en aquest cas, la Catalunya Nord, per poder fer aquest debat.